L'Ajuntament de Banyoles ha imposat en els darrers mesos una cinquantena de sancions per infraccions vinculades amb la recollida d'escombraries. L'alcalde Miquel Noguer ha detallat que es tracta de fets diversos, des de veïns de la ciutat que deixen les deixalles fora dels contenidors quan aquests no estan del tot plens, també abocaments injustificats de materials que haurien d'anar a la deixalleria i, per últim, també es continua detectant l'anomenat turisme d'escombraries. Què hem posat sancions? Sí, però hem posat sancions a gent de casa nostra que no feia prou bé, que havent-hi el contenidor buit es tiraven escombraries a fora, gent de casa nostra que ha fet algun abocament terrible a la via pública, sancions importants, al voltant de 3.000 euros, això va passar una vegada, ens ha tornat a passar, això sí que tolerància zero, i també hem trobat gent de fora que ens ha vingut a abocar. Davant d'això, Noguer ha anunciat una modificació de l'ordenança i ha reiterat el missatge de tolerància zero amb aquestes actituds, ja que la policia local i l'àrea de medi ambient hi seguiran estant molt a sobre. L'alcalde va fer aquestes declaracions en el marc de la valoració del nou sistema de recollida d'escombraries que va entrar en vigor fa poc més de mig any a la ciutat. Ha estat una implantació progressiva en la que s'han anat introduint petites millores. Sense anar més lluny, aquest mes d'agost han acabat d'arribar els últims contenidors que faltaven per acabar de completar les diverses àrees i també s'ha incorporat un nou camió. Quedarà pendent l'arribada de dos camions més que seran elèctrics, la instal·lació de pedals en alguns contenidors i la col·locació de nous vinils que permetin identificar-los millor des de les dues bandes. Pendents d'aquests detalls, Miquel Noguer assegura que s'arriba a una situació de certa normalitat en el servei. Entrarem una certa normalitat d'aquí un temps, com tot aquest desplegament estigui fet, perquè aquí el problema ha estat d'entrega de camions, com us varen dir, entrega de matèries primeres, que això doncs, és complex. Els contenidors tens els varen haver d'enviar en dues fases. No? Bueno, doncs, tot això també ha arribat a una situació ja de certa... No? De certa no de tota la normalitat, però de certa normalitat, i de fet, jo també vull posar de manifest que la situació doncs, també ha anat canviant en positiu, no?, d'aquest tema. L'alcalde també ha volgut posar èmfasi en el bon funcionament de la recollida porta a porta comercial implantada l'1 de juliol, després que també s'hagi anat millorant amb l'esforç i les aportacions de totes les parts implicades. Noguer ha afegit que ja s'està experimentant una baixada del nombre de residus.